I feel so close to you right now, it's a force field. I wear my heart up on my sleeve like a big deal. Your love pours down on me, surround me like a waterfall. And there's no stopping us right now. I feel so close to you right now. Domini de pilota, vale? Domini de pilota, i on anirem fent de lo més fàcil, bien, el bot pla, fort, fora el bot, fora el bot, fora el bot, clac, pam, pum, clac, bot fort, molt bé, eso es, pam, per davant, eso es, bravo, toca el terra, bien, vale? Una cama per davant, sota, per davant i sota, bien, clac, molt bé. Eso es. Molt bé, molt bé. Bot, cross, pocket, ping, i aquí. Pum, pum, clac, clac. Pum, pum, clac, clac. Pum. Al revés, cap a l'altre costat. Ahí, eso es. Cap al cul. Pum, ahí, molt bé. Temps, què vol dir? Que els dos peus cauen a la vegada. I quan faig el pocket, faig el drop, que és, s'utilitza per poder sortir, sinó que aquest drop, pum, s'utilitza també com a finta. Llavors, jo faig que vinc cap aquí, però ara des d'aquí el que faré és canvi per davant, intento ficar lateral, els dos cap a la mateixa direcció. Direcció, la mateixa, ahí, sí? Pam, pam, 20 segons, canvi, manador a la vegada, sí? Llavors, el que no té pilota té dues tasques. Doncs res, ja sabeu que em podeu trobar per xarxes socials, així que ja ens veurem, vale? Molta sort aquesta temporada, vale? Adéu, nois! Coordinació, vinga! 1, 2, 3, no!